Mallorca, Atlètic, la cita, ja ho veus, a les 9 del vespre d'avui a Somos. Partidàs per reprendre la competició a la primera divisió. Això sí, de moment avui de matí, la pluja ha alterat els costums de l'equip vermell els dies de partit. S'ha anul·lat la tradicional passejada i els jugadors han quedat a l'hotel de concentració. Hi ha tres grans novetats a la llista. El lateral Bava i el porter Fabri s'estrenen en una convocatòria amb el Mallorca. També, per primera vegada aquesta temporada, Vicente Moreno ha citat Abdon Prats. L'heroi de l'ascens ja està disponible després de 3 mesos lesionat. Els 3 internacionals, Hugo, Valiant i Trajoski, també estan convocats.